Què estaves fent aquest matí quan t'he trucat i t'he dit, escolta, pots venir ara? Què feies al matí? Doncs m'acaba de llevar, tranquil·lament. Carai, concert express. Escolta, mira, és que tot això ve arran d'un estudi que diu que segreguem dopamina, que és el neurotransmissor del plaer, quan anem a un concert en directe, en viu i en directe. Tu notes això, que estàs allargant la vida de les persones quan toques en directe? Hòstia, mola pensar-ho així, És molt guai, doncs no m'ho havia plantejat mai. La meva vida segur que l'estic allargant, almenys. Això segur. Bé, escolta, ja està preparada? Té l'ukelele afinat? El tens afinat? A veure, sí? Més o menys, a veure, jo crec que sí. Vale, doncs escolta, què ens tocaràs? Eres un temazo. Oh! Que guai, en acústic! El Tamàs que ens agrada, eres un temazo, que bé. Quan vulguis. No puedo escribirte una canción, ya no tengo imaginación. Desde que existes la he perdido. Si buscaras en mi corazón, entenderías la razón. Por ti mi musa se ha escondido. ¿Qué quieres que diga? ¿Qué quieres que escriba? Si cada vez que yo te miro no sé qué decir. Eres un temazo, tú eres un temazo. Tú solita lo revientas siempre en cualquier discoteca. Eres un temazo, tú eres un temazo. Te lo montas como quieras, pero a mí siempre me suenas bien. A mí siempre me suenas bien, solamente te quiero bailar. En mi cabeza no te paro de escuchar. Hace 2 días que no duermo, mírate al espejo y lo verás. Eres la reina del lugar. Si tú te vas, me voy contigo. ¿Qué quieres que diga? ¿Qué quieres que escriba? Si cada vez que yo te miro no sé qué decir. Eres un temazo, tú eres un temazo. Tú solita lo revientas siempre en cualquier discoteca. Eres un temazo, tú eres un temazo. Te lo montas como quieras, pero a mí siempre me suenas bien. La Su, Genial! que heu pogut veure en directe amb un live que estàvem fent a Instagram i que guardarem perquè pugueu veure al llarg del dia. L'hem vist abrigada, pobra, de tenir fred, no? Actuant aquest... Sí, és que fa una miqueta de vent i fred. No sé si havies actuat mai a 2:15 del matí, Su. Jo crec que no. Primer cop a la vida. Posa-ho al currículum, I tant, i tant. En directe a la primera hora de RAC 105. Això mateix, el primer cop a la Sí, primera... a més els cotxes aquí fent de bateria una mica, no? Amb els pitidos i tot. Estava bé. Molt bé. Doncs, Su, moltíssimes gràcies. Sí. A vosaltres. Be yourself. I, bueno, t'esperem pels concerts aquests que seran. Atenció, el 3 d'abril que el presentes a l'Auditori de la Mercè, en directe al Festival Estrenes, el 24 d'abril al RAM Club de València i el 25 d'abril a la Sala Bars en el marc del Festival de Guitar Barcelona. I tant, esteu convidadíssimes a venir totes. Que bé, fantàstic. Moltíssimes gràcies a la Su. Ens encanta aquesta veu preciosa que té, la seva música i que s'hagi enrotllat amb nosaltres amb aquest atracament que li hem fet a mà armada per actuar a aquesta hora del matí per la primera hora de RAC 105. Gràcies, Su. Gràcies, Xavi. Moltes gràcies. Fins ara! La primera hora, amb